hockey, com aquell que diu, es va iniciar al Badoc. Perquè al Badoc hi havia el Josep Soteres, que era de la selecció nacional de hockey. I allà jugaven doncs, els 3 o 4, i fixa't, el Jaume Soteres, del Badoc, el Josep Maria Torres, del Badoc, el Llopart, del Badoc, el Villares, que va ser un dels que també hi va participar, també treballava al Badoc. Bueno, al Badoc, el Soteres va ser el porter de la selecció espanyola. Té internacional, que es deia Soteres, que era del Badoc, i això sempre ha sigut un motiu perquè ens agradés aquest esport. I allà a la pista de Cal Oliver, doncs... El Montiu els hi va deixar fer una pista allà, amb una condició. Hi havia un arbre al mig, però que no el tallessin. Hi havia un arbre al mig que no els hi van deixar arrencar, van fer una pista de hockey i jugaven allà ell i bueno, tothom qui volia jugar, no? L'any 1962-63 és quan efectivament es va crear la secció de hockey aquí a Piera. Però jo m'ho vaig passar molt bé perquè llavors, com que no hi havia entrenador, el primer va ser el Joan Isard. El pare, no, Maria Àngel Isard. I esclar, llavors aquí va ser quan es va formar la base. Es van haver d'anar a buscar unes persones perquè portessin l'equip. El Pepito va ser dels que va començar. Home, el Pepito Valle, jo penso que l'hoquei de Piera li ha d'agrair molt, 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 perquè ha sigut el pilar. Sí, sí, bueno, però per muntar aquí altra vegada un equip de hockey, pensa que necessitem gent, eh? Això tu i jo no podem fer-ho. No, no, jo em responsabilizo de tirar el que és la base de nanos i ajudar amb el que sigui. Sí, el Pepito fue el que nos inició a mí como a todos mis compañeros en el hockey, ¿no? Y el que me enseñó a patinar, que me enseñó a jugar a hockey. Y sí, sí, anem a provar y bueno, Pepito, això, es van cuidar de tot, sempre tenia patins per un, si no se'l passava a l'altre. Ara jo el considero com a un pare esportiu, no? És una persona que és una mica el que ens ha motivat a tots a continuar dintre del món del hockey. I el motor de tot això pues era, en aquella època era el Pepito Valle, que era el que jo coneixia, el que tenia més proper. Però sí, recuerdo haber escuchado de él pues que marcó una generación de niños importante. Era una icona, una icona. Eso aquí, aquí està la figura, però aquí està, no, però aquí està la figura del Pepito Valle. Bon entrenador, millor persona, és, vamos, no hi han paraules per descriure'l. Hem recorregut els seus coneixements per fer d'entrenador, perquè era l'únic dels que pocs que hi havia per aquí que tingués títol d'entrenador nacional. Molts personatges com el Pepito, que crec que no sabria viure sense hockey. I tots aquests nens estan destinats a ser persones que possiblement viuran hockey tota la seva vida. Pepito Valle és fos com si fos un pare. Nosaltres, me'n recordo, quan anàvem els 4 o 5 de l'equip, ens portava ell amb el seu cotxe. Qui portava els cotxes? Qui venia? El Viver, el Llavines i el cotxe del Pepito. I en tots els que coneix, que és sí, molt, ens té com a nens, els meus nens. Sí, perquè vull dir, és una persona clau, vamos, fundamental. Sí, sí. És una persona molt important. Jo, el Pepito, ja et dic, ha sigut una referència i després he pogut entrenar els seus dos nets. Vull dir, per mi és una persona que estimo moltíssim. Una persona que tota la seva vida s'ha dedicat a l'ensenyança de l'hoquei. El Pepito és una d'aquelles persones, diguéssim, d'un prototip de persones que existeixen o han existit en molts clubs i que gràcies a aquestes persones els clubs han tingut vida, no? El Pepito ja portava molts anys, és tot una institució dins del hockey, evidentment. És una persona aquesta sí que ha sentit el hockey a dintre, suposo que des del néixer, i no, vamos, immillorable. I des d'aquí, pues, a la càmera de TV Piera la vull agrair per el que va fer per nosaltres quan érem petits, no? El hockey, que tots recordem, va ser a partir del 74 o 75. Així va ser com vam anar començant, jugar al campionat de Catalunya, segona catalana, de segona vam pujar a primera, catalanes, estem parlant, i aquí doncs, bé, ens vam anar animant, cada any anàvem reforçant l'equip, fins que va arribar
a l'any 77, també el de Sevilla, que van a jugar un campionat d'Espanya. Jo a Sevilla vaig portar dos jugadors, que era el Valdivia i el Isidro Tort, i els altres van anar amb avió. Aquell any va ser un any una mica complicat, perquè la gent té de saber que nosaltres teníem que anar a Sevilla i no teníem un duro, i ens ho van donar, i contents, pensant que aquell any faríem coses grans. Bueno, hi havia el Mollet, que en sabia més que nosaltres. Nosaltres ja ho vam fer-ho bé, però va arribar un moment clau que allà vam fallar. Perquè no vam pujar. L'any 78, que llavors vam organitzar nosaltres els campionats d'Espanya, ens els van adjudicar aquí a Piera. I aquí sí que vàrem pujar. Aquí vàrem pujar i vam pujar el Tordera i nosaltres. Que va ser, doncs, a partir d'aquí com vam començar ja la cosa a progressar. L'Eduard Ribas jugava a l'Alemany, jugava al Planagumà, o sigui, hi havia tota una sèrie de gent que ja eren d'aquí Piera. Podem, ara que està enfocat d'aquesta manera, doncs no hauríem de perdre, començar una altra vegada, una altra etapa. Mm-hmm. I vam continuar, doncs, la línia que es portava. Competició en competició, que si quedem tercers, que si quedem segons, que si aquest any podem pujar, que si aquest any no pugem, al final es va poder pujar a divisió d'honor. I llavors vam pujar a la màxima categoria, clar, allò va ser ja el Nova Mas. Que fèiem respecte, no?, aquí als equips, perquè es havien fet molts bons papers, havia fet molt bon paper, hi havia bons jugadors i fèiem por. I ara hi ha atenció contraatac, això és un gol! Gol, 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 gol! Gol que acaba d'aconseguir Quico Bosch. De división de honor de Hockey Rayo Madrid. Ahí tienen precisamente en estos momentos el primero tanto, lo que era cuando acaba de conseguirlo tanto, lo empate Navarro para Opiera. Falta de 6 minutos, 19 segundos, Navarro que establece o empate a 3. Contraataque do conxunto do Piera, atención Álex Ferrer, que consigue o primeiro gol do partido. Ara Pons Domènech combina en Carvajal mira a buscar lloc per fer el llançament i aconsegueix el primer gol del Piera. Gol del Piera. Un equipo muy joven, un equipo que puede dar comenzación. ¡Gol! ¡Gol del Piera! El Piera, hemos visto cómo se lanzaba, pasaba y estaba Noguera. Arbitral, vamos a lo cartón amarillo a Facundo Salinas. Ahora, o conjunto catalán de Piera, que por medio de... Fet de nit, atenció, gol! Gol, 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 gol! Bueno, atenció, Dani, contra el món. Dani, gol! Gol, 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 Piera, quina jugada de Dani Fernández. Bé, la jugada, com se l'ha passat per la reina Marmotet. Gol, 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 compte que arriba el moment, amunt, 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 i el Cava que corre, el Cava que corre, en Tudó que s'abraça, en Tudó, i l'Àlex Ferrer, i el Jaume Arnau, i l'Eric Vives, i en Joan Raja, i l'Albert Ramon, i el Marc Montaner, i en Pep Vilaseca, i en Marc Gomà, i el Dani Fernández, i el Francesc Valdivia, i el Joan Donzel, i tots plegats, aixecant aquesta Copa de la Generalitat. Se'm va ocórrer un dia, doncs, muntar hockey aquí. Vaig començar per la canalla. I tenia 6 parells de patins, i van venir 80 nanos, perquè vaig anar als col·legis a buscar canalla, si volien. Jo pensava, no m'ho pensava, tanta canalla, però em va venir molta. Jo els diria que primer que juguin a hockey, que és un bon deport per la formació d'ells mateixos ja. I el més important, somiar que podeu fer-ho. Si somio, segur que el nen s'esforçarà sempre. Després arribaré, no arribaré, ho aconseguiré o no. Però el primer s'ha de somiar. Que patin. I jo els diria que primer de tot, si tenen afició, continuïn amb l'afició.
Yo creo que el que entra y lo prueba, difícilmente lo deja. El que deja de practicarlo, porque a lo mejor no le llenará, pero el que se pone unos patines y comienza, difícilmente lo deja. Pensamos, al menos que proben, menos que proben, es muy malo. Que no intenten hacer lo que hacen los demás, que cada uno tiene su talento, que ya tienen que ir felices desde casa. Primero que se pasen bien, y que facin un esport que els agrade, porque yo mai en la meva vida me voy a pensar que el hockey era tan divertido y igual. No cal que faci l'estic ni coses d'aquestes, només ha d'aprendre a patinar. Quan sàpiga patinar i patinar i patinar i patinar i patinar, llavors que agafi l'estic. Si ho proves i mínimament t'agrada, possiblement t'enganxarà per tota la vida ja. He seguit el hockey molts anys. Jo els diria que aquests nens, doncs, que si volen jugar a hockey, que juguin. Disfrutar del hockey, de que els nens facin hockey, de que no estiguin al carrer, de que estiguin fent esport. Oh, que s'ho passin molt bé. Que és un esport molt maco. Que cada nen arribi a ser el que sigui, però que faci esport. I que, escolta, que no es posin cap meta més que disfrutar al màxim d'aquest esport, perquè dona per disfrutar molt. Que no tinguin tampoc objectius quan són petits d'arribar a no sé on, sinó que disfrutin dels amics. Que ho provi, el patinar, perquè li agradarà. Que triï l'hoquei, perquè s'ho passarà bé. L'hoquei és un esport que és molt divertit. Que els nens siguin feliços fent el que fan i que un esport col·lectiu com és l'hoquei, en una dimensió que és, ajuda molt, no? I és quan la personalitat es crea també i es forma, no? I que les coses és com quan patines, és tot d'un començament a un final i s'ha d'anar paulatinament, no cal sortir de la base i voler anar a jugar amb el Liceu, amb el Barça o cap a Portugal. Mica en mica anem fent i escolta, l'objectiu no és el fet de dir vull ser professional. Bé, al final el que et queda quan has acabat de tots aquests anys no és on has arribat a categories, és amb qui has jugat, com t'ho has passat. Calma i tranquil·litat, i a passar-s'ho bé. Que vinguin, que ho provin, que si se'ls hi dona bé i els hi agrada, s'ho passaran bé. I... Vull dir, la veritat és que és un esport que és molt divertit i molt complet. El Berni era una persona que a canvi de res feia tot. Jo crec que és la història del hockey de Piera, no? I era una persona entranyable. S'ho mereixia tot. Jo el Berni el tinc aquí, a dalt. Es feia estimar. El Berni és d'aquelles persones, un club que no es veuen gaire i fan molt. El que podies demanar-li, el que volguessis. No tenia un nou mai per ningú. Lo sabía todo, todavía no abrías la boca porque necesitabas algo, pues ya te lo traía. Porque fue, digamos, el utillero, el encargado del material, de que todo estuviera a punto para que el primer equipo, sobre todo, no le faltara de nada. Fue Berni, alguien que nos mimaba de una manera muy importante. Era l'ànima del Piera. I te trobaves, entraves a dintre el vestuari, totes les camisetes plegades, cada un al seu puesto, tot posat, tot eix. Això feia que pues, donaves una imatge que ningú es podia arribar a imaginar. El Berni era el hockey. No sé com explicar-ho, però era l'ànima, era una ànima del club. Arribar a trobar-t'ho tot posadet al vestuari, marxar més. Moltes vegades no hi penses, no, amb el que fa molta gent per tu. Una persona molt estimada, sí, que es feia estimar. I són persones importants. A més, tenia una cosa molt bona, que és que el coneixien a tot arreu, era un tio molt ben parit. Sí, una persona inolvidable. Però bueno, sí. Sempre estava a punt el jugador, només havia fet un gesto que ja, pum, ja tenia allò que li feia falta. Havia ajudat molt. Una institució. És una de les figures de la cúspide de l'hoquei, jo crec que seria el Berni per força. Molt gran, molt gran. I quasi no hi ha paraules, perquè els anys que va estar i els jugadors que ha passat, ningú podria dir ni una sola mala paraula d'ell. I el pare era una d'aquestes persones que t'ho feia tot sense esperar res a canvi. Ell sempre, tinguessis el problema que fos, hi hagués qualsevol cosa, no et preocupis, que ell s'ho agafava de la manera positiva i trobava la solució. Que qualsevol cosa que li poguessis demanar t'ho feia, no? Mm-hmm. Arreglar un patí, netejar,
llustrar coixinets, algú de la roba, el que fes falta, la veritat. Per números, el seu lloc, tot, i si faltava algú, deia, Berni, falta algú aquí. I ja es posava nerviós i d'això, i després li feies un petó i bueno. I jo sempre, curiositat, mira, quan feia un gol sempre anava cap allà i li feia un petó, sempre. Vaig poder agrair, perquè com a mi em van fer delegat de la selecció espanyola, una de les condicions que els vaig posar que jo pogués prendre el Berni. I sí, ho vaig prendre, sí, sí. I bueno, ell va ser una passada, perquè ell allà amb la selecció espanyola era el rei del bambú, perquè el van tractar molt bé tothom, perquè el Berni era molt estimat per tothom, per tots, perquè... Sí, vaig estar del 92, sí, del 92 al 96. Jo he disfrutat molt amb el hockey, he voltat molt, jo a tot arreu que vaig tinc molt bones amistats. I allà al pavelló a fora hi ha una placa que està dedicada amb el Berni, i penso que aquella placa el Berni se la mereix molt, perquè va ser una persona entranyable. Per això crec que també tothom l'estimava molt, el Berni. Un amant del hockey. Sí. Un amant del hockey i un gran pierenc. Una figura, vamos, no n'hi haurà mai més, suposo, cap d'igual com ell. Doncs molt agraïts a vosaltres. Un fuerte abrazo de gol. Ho veus o què? Pues gràcies a vosaltres i ho teniu molt ben organitzat i està molt bé això. Donar les gràcies a totes les persones que han passat per aquí, que són història viva del Hockey Club Piera. Perquè hi ha gent com vosaltres que intenta tirar el hockey. Esteu fent una gran feina fent aquest recordatori dels 60 anys del Piera. Yo me alegro mucho de estar aquí, hombre. A vosaltres ja ho sabeu, d'aquí 60 anys en fem un altre, no? I d'aquí 40 anys fem els 100 anys. L'aniversari aquest sigui un èxit, perquè s'ho mereix, i ara també s'ho mereix. I us ho mereixeu vosaltres.